Això del fracking és una tècnica per extreure hidrocarburs, hidrocarburs que fins ara era de difícil extracció, o sigui, les tècniques que existien fins ara treien el gas i el petroli, els hidrocarburs, de bosses grans, on punxant-les simplement ja era fàcil que sortissin a la superfície, però hi ha altres hidrocarburs que es diuen els no convencionals, que aquests estan molt repartits dins el subsol, estan en petites bombolles, petites esquerdes, i per poder-los extreure s'ha anat experimentant una nova tècnica, que és la tècnica del fracking. La van començar a experimentar als Estats Units i al Canadà, que la tècnica consisteix en rebentar aquesta capa on hi ha els possibles hidrocarburs per poder arribar a aquests petits forats on s'acumula el gas, i una vegada ja estan connectats entre ells, gràcies a diferents tipus de compostos químics, els, diguéssim que els ajunten i per densitats poden sortir a la superfície. I amb això doncs, obtenen un cert rendiment de gas. Aquesta tècnica és una tècnica que ja fa uns 10 anys que està experimentant, que està fent-se als Estats Units, i és una tècnica molt agressiva. Però dins el context de crisi mundial energètica, del model energètic que tots coneixem, basat en els hidrocarburs, ens trobem que cada vegada hi ha molt menys recursos, molt més difícils de trobar. Per tant, cada vegada els interessa més explotar qualsevol tipus de jaciment, sigui amb les condicions que sigui. I una d'aquestes tècniques, aquesta del fracking concretament, ho permet, tot i la seva gran agressivitat. El fracking comporta diferents tipus de perills, no només la contaminació en si, que té la mateixa tècnica, perquè, com ja hem dit, aquesta tècnica utilitza un còctel molt variat de productes químics que els injecta a la terra, conjuntament amb aigua i sorra, per poder fracturar i per poder extreure el gas. Aquests productes químics, un 20% d'aquest còctel que s'injecta es perd dins de terra, per tant el subsol, aquell subsol directe on va parar la injecció aquesta ja resta contaminat, però és que a més, com que és molt difícil preveure com funcionen les diferents dinàmiques del subsol, és fàcil també que es puguin arribar a contaminar aqüífers, per tant acabem tenint un subsol amb una gran quantitat de químics que entre ells la gran majoria els desconeixem. I els desconeixem per què? Doncs perquè aquestes fórmules que utilitzen estan sota patent, i aquesta patent el que provoca és que ningú pugui saber amb anterioritat exactament què s'hi està injectant allà. Per tant, és molt més difícil de control i molt més possible una contaminació més descontrolada. A part d'això, que seria una contaminació molt més directa sobre els aqüífers i el subsol, també hi ha els riscos dels accidents bastant habituals, on en el camí de pujada o en el camí de manipulació d'aquests productes poden haver-hi vessaments, poden haver-hi escapaments de gas, cosa que és bastant normal, s'ha vist a Estats Units. Llavors, això per una banda, i per altra, doncs, també hi ha afectacions al territori important, en el sentit de que ells instal·len tota aquesta maquinària que arriba a ocupar uns de 2 a 4 camps de futbol en el punt que els interessa, per tant tot allò ja queda totalment alterat, amb tot el tràfic de camions i tota la seva activitat, perquè quan obren un pou treballen les 24 hores seguides, a part de totes les altres infraestructures secundàries, com gasoductes i aquestes coses que s'haurien de construir en el territori per donar sortida a aquest gas. Llavors, tota aquesta instal·lació s'anirà movent, segons ells els hi convingui o els hi sembli necessari punxar en un punt o un altre, per tant, poden aparèixer construccions d'aquestes a qualsevol punt nostre del territori. Llavors, també poden haver-hi problemes de sismicitat. El fet d'injectar uns líquids a l'interior de la terra i provocar aquestes petites explosions, s'ha comprovat que poden arribar a crear terratrèmols fins a grau 4 de l'escala Richter, i això evidentment doncs, també s'hauria de tenir en compte. I finalment tot aquest còctel de perjudicis també acaben revertint en el territori,
perquè hi ha una sèrie de valors del territori, de valors locals, de ramaderia, de gent que intenta treure endavant una activitat que sigui coherent amb el territori. Tot això desprestigiaria la zona on es faci, per tant, també acaba perjudiciant altres activitats econòmiques. A nivell de legislació, aquí a Catalunya i a Espanya no s'ha legislat concretament el tema del fracking, sinó que hi ha la legislació d'explotació d'hidrocarburs, però que no se centra en aquesta tècnica tan concreta. I llavors, com ja he dit, ja fa uns quants anys que funciona als Estats Units. Allà de moment no s'ha prohibit, tot i que han sortit molts estudis que en desaconsellen el seu ús, però encara allà la pressió dels lobbies als Estats Units, que és la capdavantera en aquest tipus de d'extracció, no ha donat fruits a nivell legislatiu. Però sí que a Europa, perquè ara estan intentant traslladar aquesta tècnica a terreny europeu, sí que a Europa han sortit grans moviments socials de protesta i alhora a diferents països ja han prohibit aquesta tècnica, sobretot amb moratòries, com per exemple França, Bulgària, i aquí a la península Ibèrica també han prohibit el fracking dins la seva autonomia. A part, Europa, vist que això està anant molt ràpid, estan intentant legislar i precisament fa poques setmanes es va estar discutint al Parlament Europeu com legislar tot aquest tipus de problemàtica i evidentment doncs, hi ha dos grups. Hi ha, per exemple, la zona de Polònia, que estan molt a favor, però hi ha altres països, com segurament França i Bulgària, com deia, que estan intentant doncs, regular-ho d'una altra manera. I de moment estem això. Llavors aquí a Catalunya s'ha creat una plataforma, que és la plataforma Aturem el Fracking, que una de les seves raons principals d'existir és precisament impulsar la prohibició en territori català d'aquesta tècnica tan agressiva. La plataforma Aturem el Fracking s'ha creat fa encara no dos caps de setmana, i es va crear a Cervera. Els promotors d'aquesta plataforma han set el grup de defensa del Ter i el grup L'Espillera i algun altre grup que ara no recordo, perdó. Però i els que en formen part, el perfil és sobretot perfil ecologista, però també gent que vetlla per temes de territori i temes de cultura, tradició, i té cabuda a gran quantitat de gent, perquè com ja hem vist els problemes van des de a nivell ambiental, a nivell social, a nivell cultural, a nivell del territori, tothom hi té cabuda i està creixent per moments i cada vegada hi ha més adhesions i bueno, s'està intentant fer feina per donar ressò a aquesta problemàtica i acabar pues, amb el que es deia, prohibint la pràctica del fracking aquí a Catalunya. Una de les altres problemàtiques que no he comentat abans respecte a contaminació és que en el subsol hi ha una sèrie d'elements que poden ser nocius segons la seva concentració, però que estan allà captius. Llavors, aquesta tècnica, a l'explotar, a l'obrir aquestes capes i fer-hi passar una sèrie de fluids, pot ser, és fàcil que alliberi tota una sèrie d'elements, com per exemple el radó o els benzens, que són elements radioactius o són elements cancerígens, i llavors tot això, en tot aquest procés, acaba sortint a superfície i s'ha de vigilar molt a veure ja amb quin és el tractament que se'n fa, perquè el fet d'alliberar-lo, si és una zona que ja de per si és propensa, pues, pot provocar que ens trobem en continguts o en paràmetres molt alts d'aquests elements que serien perillosos, com per exemple el radó, que és un element radioactiu. Una altra de les problemàtiques molt greus que hi ha aquí a la comarca és la gran quantitat d'aigua que es necessita per posar en funcionament aquests pous. El funcionament d'un sol pou, d'un sol bombeig, pot arribar a necessitar d'uns 100.000 metres cúbics d'aigua per cada operació. Aquí ja és una comarca que no anem sobrats d'aigua, és un bé limitat, per tant es fa difícil entendre qui pot donar permís
i d'on extraurien aquesta aigua per poder portar a terme les seves activitats. Doncs llavors això és una problemàtica greu i que evidentment en els permisos que s'han presentat, que són totalment escuets i opacs, en cap lloc s'explica d'on sortirà aquesta aigua i en tot cas si sortís seria en detriment de quines coses. Doncs tot això són preguntes que ens preocupen. Vale. Aquí a Catalunya s'han presentat peticions per permisos d'investigació de gasos per a poder extreure el via tècnic de fracking a diferents llocs. A dues zones s'han presentat permisos i estan en processos de possibles al·legacions. Primer de tot, al voltant de la comarca d'Osona, que agafa un requadre que va des de Vic fins a la part nord d'Osona, part una mica de la Garrotxa i agafant part també del Lluçanès. I llavors també una altra zona és una zona al voltant de la Segarra que agafa cinc comarques, ara exactament no sé quines són, però també d'una extensió més gran de la que deia abans d'Osona. Llavors hi ha un altre permís que ja s'ha concedit, que és a la zona de Ripoll, per també investigació sobre possibles extraccions d'hidrocarburs. I es sospita, perquè com ja he dit aquests permisos són molt opacs, es sospita que també la tècnica, quasi bé el 100%, la tècnica que volen acabar utilitzant és la tècnica del fracking. Llavors, en quin moment ens trobem? Com us deia, a la zona de Ripoll aquest permís ja ha estat concedit i ara ells ja tenen 6 anys per poder fer tot el procés d'investigació que va passant de diferents graus. Els primers anys són només petits sondejos, però els últims anys ja s'utilitza, es fan proves amb la tècnica per veure quins resultats tenen finals. I en canvi aquí a la zona d'Osona i la zona de la Segarra, aquests permisos van acabar les al·legacions aquesta setmana, s'han presentat moltes al·legacions des de l'administració, fins i tot consells comarcals, a grups ecologistes o grups que estan interessats pel tema del territori. I s'ha de veure ja amb si la Generalitat com en respon i si els hi concedeix o no aquest permís. Nosaltres creiem que tot aquest procés administratiu és bastant il·legítim perquè s'està portant de manera opaca. El document que sortia publicat al DOC en cap moment parla del fracking ni de quins perjudicis, quines tècniques utilitzaran per l'extracció, només es parla de permís, i molts dels ajuntaments afectats no se'ls ha comunicat ni se'ls ha informat exactament en què consisteix tot això. Per tant, tant a la ciutadania a nivell directe com a la seva administració, que és la seva representant, la seva administració local, que és la seva representació més pròxima, no han estat informats degudament de tot aquest procés i, en canvi, ens trobem ja al mig d'ell, del procés administratiu, i tot això va tirant endavant. Per sort, doncs una vegada ens hem enterat tots plegats, tothom està movent fils per un lloc i per un altre, i intentar veure ja amb de què es tracta i parar-ho d'alguna manera o altra. Les empreses que volen explotar aquests gasos són empreses multinacionals, però sobretot empreses americanes, que allà ja estan portant a la pràctica aquestes tècniques, i s'han trobat que allà tota aquesta bombolla, perquè es pot parlar de bombolla d'extracció de gas esquist o gas pissarra, que també se'n diu, estan trobant que aquesta bombolla ja no els dona els rendiments que ells esperaven. I una manera de solucionar-ho, la seva escapada en endavant, ha estat anar a buscar altres territoris on poder continuar utilitzant aquest tipus de tècnica, on poder a vegades simplement demanant permisos poder entrar en processos especulatius, on ells això els hi permet pujar a borsa perquè tenen zones on poder explotar-ho, i això en aquest món econòmic a vegades els interessa o els hi dona punts. Però a la llarga se sap que aquest gas, el seu rendiment és mínim, o sigui, els beneficis que poden arribar a treure d'aquestes explotacions són pocs, perquè la relació entre l'energia necessària per poder extreure el gas d'allà dins i l'energia final que acabarà donant és una relació al voltant de 2 a 5, quan normalment els petrolis que estem acostumats i els gasos que estem acostumats que s'extreuen ara estan al voltant del 30.
Per tant, és una activitat amb molt baix rendiment i encara seria molt pitjor si se'ls obligués a restaurar tots els perjudicis que provoquen en el medi, en la cultura, el territori, etc. Per tant, creiem que aquesta gent el que estan intentant és, d'una manera, vendre uns serveis, poder vendre uns serveis, perquè al cap i a la fi el negoci en si d'extreure gas és realment molt baix. Com a ciutadans, doncs, precisament per això s'ha creat la plataforma, per poder aglutinar totes les associacions i els particulars que estiguin interessats o estiguin afectats amb el tema. Allà es treballa de manera voluntària, però ja s'ha obert un blog i hi ha una sèrie d'informació. Cada vegada es procuraran fer xerrades als pobles per informar la gent, però també es procurarà mantenir això, unes línies d'informació directa en la gent, com per exemple blogs o grups d'emails on es treballin aquestes diferents problemàtiques. Jo crec que cada poble, pues, una mica s'ha d'organitzar i ha de veure les seves necessitats i les seves possibilitats en aquest sentit, però tothom, poc o molt, des de l'administració local fins a la gent del territori, s'ha de posicionar i d'alguna manera donar a entendre que no es pot passar per sobre de la gent i el territori d'aquesta manera tan desastrosa. Really? Concretament a la comarca d'Osona, ja és una comarca molt perjudicada pel tema dels purins. Tenim un tant per cent molt elevat de les aigües subterrànies contaminades i el fet de que aquesta tècnica forada pot arribar en aquests aqüífers ja contaminats i afegir-hi molts més contaminants, ens fa sospitar que aquest problema s'eternitzarà, perquè ja actualment no s'està fent absolutament res per descontaminar aquests aqüífers amb nitrats. Quan això es passi en productes molt més complexos, l'administració de moment no ens ha donat símptomes de confiança que sigui perquè sigui capaç d'adreçar aquests temes. I doncs això, és la comarca d'Osona és una comarca on hi ha una vida a nivell rural i a nivell de territori molt densa, hi ha una gran quantitat de cases de pagès, per tant qualsevol activitat, no és un gran desert on puguis col·locar una fàbrica i relativament no molesta, sinó que aquí poc o molt trencarà una sèrie de teixits que s'han anat fent durant segles d'història i de respecte que evidentment aquest tipus d'activitats no tenen.